Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Clean Clorela. Hola, molt bona vesprada. Estem aquí en l'hotel RH Bairien de la platja de Gandia. Acabem d'escoltar el nom del projecte que avui és el protagonista. Un projecte que s'arriba des de l'Institut Joan Fuster de Bellreguard i que ha resultat guanyador en una convocatòria de la que anem a parlar ara, que sorgís, està convocada des de la Universitat Politècnica de València. S'imaginen un projecte que suposa la fabricació del prototip d'un bioreactor per a cultivar clorela. Clorela és una alga microscòpica que ens permetrà obtindre, després de la seva fermentació, bioetanol, a més de productes de farmàcia i de bellesa. Tot això està en el producte, en el projecte del qual anem a parlar ara. Anem a fer una introducció. Ahí està el vídeo. El nostre projecte consisteix en la construcció d'un bioreactor per a cultivar clorela, que és una alga unicel·lular. Clorela captarà el diòxid de carboni i al mateix temps produirà biocombustibles, a més d'altres productes en altres indústries, com l'alimentària o la cosmètica. El que pretenem amb aquest projecte és plenar les terrasses del nostre centre amb els bioreactors per produir clorela. Jo soc Maria i ara estem a la caldera del centre, que la utilitzem per a posar gas natural, que quan el cremem emet CO2 a l'atmosfera. Nosaltres el que anem a fer és aquest CO2 el anem a posar en els bioreactors. Hola, som Joel i Iker i anem a ensenyar-vos d'on anem a traure l'energia per al nostre projecte. L'energia la traurem de les plaques solars. Amb aquestes plaques farem funcionar la bomba que girarà tot el circuit de la clorela. Bueno, pues ahí está la explicació del vídeo que ha estat guanyador en esta convocatòria en concret de la competició Upstream que està en esta edició número 4 i que té a l'Institut Joan Fuster de Bellreguard com a guanyadors en dos categories. Anem a conèixer al detall el projecte, encara que els detalls del projecte serà en la segona part, en la segona entrevista. Ara anem a veure un poc com està l'experiència, perquè han estat un total, tinc els noms així, Iker Vidal, Ivan Zas, Irene Barchino, Joel Santamaría, Ángela Pellicer i Maria Gascón. Tots estan capitanejats per el professor de Biologia, Lluís Nieto. I Lluís està també amb nosaltres. Lluís, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, enhorabona, tenim així el premi. Enhorabona per este, un dels dos premis que teniu. Ara en parlarem. Obrim este programa amb tu, Lluís, i dos dels components d'este grup campió. Ángela Pellicer i Maria Gascón. Tu eres? Maria, jo soc Maria. Maria Gascón i Ángela Pellicer. Què tal? Encara esteu celebrant el premi. Va ser el passat dimarts, la setmana passada, no? Sí. Quan vareu proclamar-se campiones. ¿Se lo esperaba o qué? ¿Comentemos entre los dos? Yo la verdad es que el primero no me la esperaba, porque ahora ven poco a poco iban a decir bronce, no eren, plata, no eren, y claro, l'or, la verdad es que mai te la esperes. Entonces va a ser como una sorpresa muy grande el primer. Sí. Sorpresa gran, pero satisfetes. Sí.
molt, perquè vam estar tot el curs treballant i al final és algo que està ben recebut. Així és. Bueno, ara en coneixerem, no?, amb Iker, Ivan, Irene, els continguts, però com sorgís, Lluís, el presentar-se a este concurs? Bueno, com a professor de biologia, de que ser xiquets, xiquetes, anem a demostrar del que som capaços, no? Que es tracta d'això, no? D'aquesta convocatòria, volen saber del que són capaços els estudiants. Val, molt bé. El concurs APSTIM, com has dit molt bé, número 4, organitzat per la Universitat Politècnica de València, té com a objectiu, un objectiu primordial és que les dones lideren el nostre món. Aquestes xiques que avui en dia estan així, en un futur pròxim lideraran el nostre món, és la realitat. Així és. I això és un poc el que busca el concurs, a banda que de la part tècnica és disminuir el diòxid de carboni que hi ha a l'atmosfera, inventar algo per a aquest diòxid de carboni que està produint este canvi climàtic que tots ja veiem d'una manera propera, no plou, fa més calor de lo normal, això, aquest canvi climàtic que el tenim ahí, un dels causants és el CO2 atmosfèric. Pues, amb este invent, amb este prototip que s'ha fet, no sols, com has dit molt bé, disminuirem el CO2, produirem oxigen gràcies a aquesta microalga, sinó que també podem produir productes com omega-3 o fins i tot fermentar esta microalga i produir a partir d'ahí altres substàncies que són interessants com biotanols o biocombustibles, com saps molt bé, amb la crisi energètica que estem vivint. Així és. Es tracta de fer de les nostres ciutats uns espais pues, climàticament neutre i sostenible, i ahí podem utilitzar la tecnologia, l'arquitectura, les matemàtiques, l'art i la ciència, tot per a millorar la qualitat de vida de les persones, i és un poc, aquest és el context en el qual heu treballat vosaltres este projecte, que ara coneixerem més detalls, però com sorgís la idea i sobretot com la treballeu, no?, per veure un poc la dinàmica de treball. Dic jo la idea i vosaltres comenceu, us pareix bé? Val, pues, encara que parega raro o estrany, no sóc jo el que proposa el tema, que seria lo habitual, sinó són ells, els representants de l'equip, el que em busquen. L'alumnat busca el professorat i li diu: vols participar amb nosaltres? I així va començar tot. D'alguna manera... Alumnat amb iniciativa. Alumnat amb moltíssima iniciativa. Generen el grup ells i a partir d'ells jo m'incorporo al seu grup de treball. Sí. I ara sí que ja, pues, avant. Entre les dos, com desenvolupeu, com es poseu mans a l'obra, i l'organització és important per a dur a terme un bon projecte i que ha acabat sent premiat. Bueno, pues... Al principi va ser un poc complicat perquè no teníem molt bé, molt clar les hores, com podíem fer-ho, perquè tots tenim moltes extraescolars i moltes coses per a l'esplada. Aleshores van començar a fer coses en els esplais i en les hores optatives o quan faltava algun professor, van començar a buscar informació, a veure què podíem fer, a veure com podíem construir les coses, i la veritat és que va ser un poc complicat quadrar-ho tot. Sí, era difícil, molt difícil. I bueno, i això, molta dedicació, moltes hores. En algun moment vau estar a punt de tirar la tovalla, de dir: ai, no, això no va per bon camí, o estàveu convençudes de que anàveu? Jo personalment estava convençuda de que anàvem a acabar-ho, perquè pues, ja que havíem començat no era bona idea deixar-ho ahí a mitat. Per lo menos ho fem, teníem l'experiència, i que fora el que fora, no? Bueno, sou estudiants, en este cas, en concret, estudiants de quart d'ESO, diria Joan de Fuster de Berreguard. Jo no sé si el món de la biologia... Sou massa joves encara, és evident, però el vostre futur laboral, i més després d'esta experiència, creieu que el món de la biologia, o allò que està relacionat amb el món de la biologia, tindrà alguna cosa a veure en el vostre futur laboral? Podria ser, jo tinc diverses opcions, entre elles biologia marina, així que probablement pot ser. Bueno, estàs en un espai fantàstic per estudiar biologia marina, i jo crec que té un futur laboral, en quant a inserció laboral, important, no? El món de la biologia en general, i si ja tenim en compte que estem així, en el campus de la platja de Gandia, de la Universitat Politècnica, és una de les idees fortes, no? Molt bé. El camp de la investigació avui en dia i l'aplicació per a trobar nous productes, tot això avui en dia, pues, clar, acompanyat un poquet de l'enginyeria genètica, que obri també unes portes molt importants, formarà pues, a futurs investigadors que trobaran coses tan importants com pot ser, o pensem que en el futur
moltes malalties es puguen eliminar a partir d'ahí. Vull dir que el camp de la investigació, la iniciativa de nous investigadors, obrirà portes importantíssimes. Innovació, disseny i presentació, tècnica i vídeo. Pel que fa a innovació, l'originalitat, projectes innovadors, creatius, pel que fa al disseny i presentació, aspecte visual del projecte, usabilitat, pel que fa a la tècnica, habilitats tècniques dels participants, la manera de definir el projecte, i pel que fa a vídeo, originalitat del vídeo, professionalitat, contingut, música... Són els criteris, no?, que ha tingut en compte el jurat per a repartir els premis. Molt bé. No és fàcil arribar al upstream i ser guanyadors de dues categories. Estem supercontents perquè no sols hem guanyat la nostra categoria, que és cadets, makers, que són els que pensen un projecte i el porten a la realitat, tenen una idea i la fan real, que això està superbé, sinó que a més el projecte que van presentar va ser valorat molt positivament. Maria, comenta un poquet la puntuació que vam obtindre i comenta un poquet com es va fer això. Pues, es van muntar uns stands en una de les sales de la universitat i hi havia unes persones que eren professorat i alumnat de la universitat. Campus, sí. I anàvem passant pels stands i anàvem a valorar-nos. Nosaltres explicàvem el projecte, explicàvem com l'havíem dut a terme i ells anàvem valorant conforme ells pensaven el nostre treball. Vos fer un examen cada professor que passava de la universitat. Sí, cada professor. I tenia que fer-ho perfecte. No? Sí. I ho feien perfecte. Jo sentia, jo el que vaig fer me vaig retirar. I vaig deixar a ells davant del bou. Saben feren, a soles, no? Exacte. Treure seu de les mans. Van fer superbé. I res, anàvem votant i fins l'any passat es votaven fins 30 estrelles. I en guany ens han votat 90. O sigui que... És a dir, que hem triplicat el número d'estrelles, de punts que han donat els professors en qualsevol edició del Upstream. Premi al millor projecte en aquesta categoria de makers està Dreamers, que és per als pensadors i visionaris, està Coders, per als programadors i nadius digitals, i després en la que guanya vosaltres, que és Makers, per als creadors i faedors. I a més, la millor exposició. Allò de la millor exposició exactament és la presentació, podríem dir? Sí, la presentació. Com diuen ara, el emplatado, no? Sí. En gastronomia. La presentació també, que és molt, va ser un projecte molt visual, ja cridava molt l'atenció. Vull dir, tu entraves i ja no, teníem llums que feia que te posaves a mirar-los d'un principi, doncs atreia molt a la gent, ja no només al professorat, sinó a gent que estava alrededor interessant-se pel tema, doncs tindre gent també pues, feia que els professors s'interessaren. Vau saber el que feia jo per a cridar l'atenció, no? Sí, sí. Era ja una estratègia que formava part del projecte, no? És el que m'agrada dir a mi, hi ha que saber treballar i hi ha que saber vendre el treball per a traure tot el profit que hi ha. Ara anem a passar amb els vostres companys. Bueno, hem d'excusar a Joel Santamaria, que no ha pogut estar amb nosaltres, però ara vindran Iker, Ivan i Irene a donar-nos el detall del projecte, no? Què és realment? Perquè jo he dit abans, bueno, al principi, Breathe Clean Clorela, que ve a ser com aliento limpio, clorela, que és aquesta alga microscòpica. Però parlem amb ells també perquè no només es tracta d'obtindre, després de la fermentació, obtindre el bioetanol, sinó també productes de farmàcia i bellesa, i a més captarem el CO2 que produïm a la caldera del centre i d'aquesta manera l'emissió del CO2 serà zero. A més, produirem oxigen que alliberarem a l'atmosfera. Bueno, un projecte molt, molt ambiciós. Bueno, pues moltíssimes gràcies per introduir-nos en este premi més que merescut. Estàvem ahí, sabíem que havíeu sigut finalistes, una companya vostra de l'institut ens ho va fer saber. Què passarà el dimarts 23? Doncs bé, finalistes, ja sí estan els dos premis que s'ho heu endut. I s'ho mereixen, no, Lluís? S'ho mereixen, des del primer dia. Des del primer dia. Jo estava convençut. Perfecte. Ells dubtaven, però jo estava convençut que guanyaria. Bueno, és un poc els dubtes de la joventut, no? Que sentia que... el bàtec dels seus cors quan anaven a donar el tercer premi. Tots alhora. Fantàstic. Bueno, pues, Lluís, Àngela, Maria, moltíssimes gràcies. Enhorabona per la part que vos pertoca i seguim parlant. Molt bé. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim parlant d'este projecte amb altres tres companys que han format part d'este equip guanyador. Anem amb ells.
Bueno, seguim parlant d'este un dels millors projectes d'investigació en sostenibilitat que, recorden, ens arriba des de l'Institut Joan Fuster de Bellreguard, que ha aconseguit aquests dos premis en la categoria de Maker. Són una de les tres categories d'una convocatòria, d'una competició upstream que està convocada des de la Universitat Politècnica de València. Breathe Clean Chlorella es aliento limpio de clorela, que es una alga microscópica que la verdad es que té moltes possibilitats treballant-la i treballant-la bé. Anem ja a endinsar-nos de cap en ese projecte que ja hem fet la introducció en esta segona part del programa i ho fem amb els altres tres. Tornem a dir que Joel Santamaría no ha pogut estar ací, però des d'ací també la enhorabona per la part que el pertoca, Joel. Ens acompanyen Ivan Zas. Ivan, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, enhorabona també per la part que el pertoca. Irene Barchino. Irene, molt bona vesprada. Bona vesprada. I completa l'equip Iker Vidal. Iker, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, la primera pregunta també, igual que els vostres companys. S'esperàveu, teníeu confiança vosaltres mateixos per aconseguir el premi o va ser un buf, no me lo creo? Entre els tres. Qui obri? Jo mateixa. Al principi del projecte diem, buah, la gent tindrà molt de nivell, potser no podrem fer-ho, però conforme vam avançant van dir, segur que guanyem, perquè ha sigut un projecte molt elaborat, sí. I al final sí que vas tindre confiança. Satisfet del treball que has fet en l'equip. Tu, Irene, també, conforme anava avançant, perquè primer vau ser finalistes i el dimarts 23 ja vareu arrasar. Tu el dimarts ese 23 ja anaves confiada o no del tot? Jo no sabia que tenia l'altra gent ni no vaig investigar res dels altres projectes, així que no sabia què esperar de les altres persones. Clar. O sigui, no coneixies a l'enemic? No, no jo anava cegues. Era la competència, no? Ivan, tu també anaves segura que anaves a arrasar i a guanyar o no les tenies totes? Bueno, a veure, jo per el que ens va costar fer el projecte, en realitat, jo tenia una idea, vaig pensar, fins a què punt pot haver algú que ja està des de tan pront com vam estar nosaltres, pràcticament des que vam saber que estava el concurs, aquesta edició, que ja està tant de temps invertint-lo, no?, en aquest projecte, fins a quin punt, no? Però tenia jo poreta, pensava que ens emportaríem alguna cosa, però no quadrava del tot el que... O sigui, en finalista jo suposo que diu, bueno, finalista ja està, doncs pues no, vau arribar el dimarts 23 i vareu guanyar. Breathe Clean Chlorella. Parlem de la clorela. He dit jo que és una alga microscòpica, però parlem de l'inici del conreu, del cultiu de l'alga, i vull que entre tres me feu la resposta. Com va ser aquest cultiu inicial per aconseguir l'alga? Qui m'ho contesta? Com vareu arrencar? Doncs vam agarrar... el primer cultiu de la marjal de Gandia, crec. Ah, de la marjal d'ací, al costat, al tir de pedra. Exacte. I vam provar amb aquesta clorela salvatge. Però després vam contactar amb Alemanya perquè ens donara cultiu de clorela pur, perquè amb la salvatge no es podia treballar bé. Ah, i després vau fer proves per a veure com era el seu... El suficient, perquè estem parlant d'una alga perquè la gent ens entenga, no? Clar, jo mai havia sentit el nom de clorela i preparant-me per a aquesta entrevista, també el vostre professor Lluís diu, és l'alga típica, no?, que veiem verda en qualsevol bassa, és eixa, no?, la típica que veiem? Sí. Vosaltres ja sabíeu el seu nom? Jo no. No teníeu encara no, idea. No tenia idea. Proves sobre el seu creixement, vareu fer, a veure com era aquest procediment de creixement? Sí, vam fer algunes. Per exemple, vam provar a veure si creixia més ràpid injectant-li un poquet de CO2, que és el que usa per a fer la fotosíntesi, i la diferència era enorme. Es podia veure molt clarament a simple vista quina... Bueno, ho vam fer en dos matrassos diferents. Es podia veure a simple vista quin dels dos tenia eixa injecció de CO2. Ah. Era una variació molt gran. I estem parlant d'un treball per aconseguir una sostenibilitat, no? Ser més respectuosos amb el clima, fer front al canvi climàtic. Evidentment, l'energia, ens podem imaginar l'energia necessària d'on eixia, però vull que ens ho comenteu. Aquesta energia d'on eixia? Les plaques solars, no? Sí, del bueno, propi centre. És que en l'institut, sí, al sostre del centre, tenim plaques solars.
I a l'estiu hi ha hores i hores de sol que les plaques recibeixen però no es gasten per a res. Mm-hmm. Perquè és energia que es ven pràcticament. I entonces es podria perfectament aquesta energia usar per al projecte. M'heu dit que l'alga la vau traure, el primer cultiu va ser en la Marjal de Gandia, però el temps de la collita, jo no sé els temps en aquesta alga microscòpica com funciona. Si aquesta alga, per així dir-ho, si la cuides bé, cada dia podries fer un cultiu, perquè es multiplica milers i milers de vegades, es multiplica molt ràpid. Estem parlant d'això, però anem a tornar a l'inici. BreatheClean Chlorella. Jo he dit al principi que és, el projecte consisteix en la fabricació del prototip d'un bioreactor per a cultivar clorela. M'ho podeu explicar en paraules que jo entenga des de la meva ignorància? El projecte, en què consisteix? Quin és l'objectiu del projecte? Pues és una maqueta en la que, bueno, hi ha uns diversos tubs que van elevant-se i dalt pues, tornen a baixar i bueno, simplement segueix un circuit. Hi ha un motor, una bomba, per tal de desplaçar la clorela per dins, perquè de no fer-ho començaria a pilar-se una sobre l'altra i acabaria matant a la que estiga baix, perquè evitarien l'arribada de la llum solar. Entonces, bueno, simplement és aquesta maqueta, no?, amb aquest circuit. Sí. I també compta amb una aixeta per tal de traure la clorela que no desitgem que estigui ahí. Per exemple, quan, bueno, hipotèticament creix i tenim que extraure-la, sí, per ahí es podria fer. És la primera vegada, com a estudiants de quart d'ESO, diria Joan Fuster Berreguard, la primera vegada que s'enfronteu, ja anant un poc, fent un parèntesi per l'experiència, no? És la primera vegada que s'enfronteu a un treball d'aquest tipus, perquè molta teoria, com és, quan un està estudiant de la vostra edat, és molta teoria, però també hi ha pràctica, que és important, i parlant de biologia, encara més. És la primera vegada que s'enfronteu a una pràctica, a un repte, no?, d'aquest tipus? En el teu cas, la primera vegada, o ja havies fet algun altre tipus de projectes, de proves, no sé? No. La primera vegada, no? És la primera vegada. En el mateix concurs van participar Iker i jo bueno, l'any passat i l'anterior, però no va donar massa resultat, la veritat. I en el teu cas és la primera experiència d'aquest tipus, també? Sí, la primera completíssima vegada que participe en un concurs d'aquest tipus. Tornaries a repetir? Sí. Sí, bueno. La manera de somriure vol dir que sí que repetiries en els ulls tancats. I en el teu cas, és la primera experiència també d'aquest tipus? Clar, és el que ha dit Ivan, que fa 2 anys vam anar a este concurs, però vam estar en coders, en fer codi i en fer una aplicació, però no mos va aixir molt bé. Però aquest any pareix que hem arrasat. També heu tingut que gastar un motor, no? Quin era l'objectiu per a que no es depositara el material? Per a fer córrer l'aigua en clorela, el motor impulsava l'aigua i feia recobrir tot el circuit que era el bioreactor. També cap destacar que els tubs eren transparents, de PVC transparent. Costen prou diners, però si no fos per aquest factor, la clorela no podria absorbir la llum solar. Clar, és important. Bueno, ahir el professor Lluís ens ha dit, en tota la modèstia, no?, que la iniciativa, evidentment, va ser vostra, però ja després ell vos deixava i vosaltres anàveu a soletes, però suposa que el tindre a Lluís com a professor de Biologia ahir al vostre costat, necessitàveu ese suport? Bueno, la veritat és que sí. Jo dic, a veure si em diuen que no. La veritat és que Lluís, bueno, crec que tots així tenim la mateixa opinió, és un molt bon professor de Biologia. També va despertar presidir l'interès, no?, en primer lloc siquiera preguntar-li, perquè vam ser nosaltres, de fet nosaltres tres, els que vam anar en la proposta a Lluís. Vau anar els tres? Sí, després vam acabar de conformar l'equip en els altres membres, però vam ser nosaltres tres els que vam tenir la primera idea. I, bueno, si no fora per certs aspectes de Lluís al donar classe,
probablement hagueren anat a buscar un altre professor, la veritat. O sea, que la culpa de que tot això estiga allà, que el premi el tinguem damunt de la taula, que estigueu satisfets, la culpa és de Lluís. S'emporta tota la culpa, diguem que no? Sí. És culpable. Bueno, ja, bueno, ja que esteu estrès, sí que Ivan i Irene, acabeu de dir que la idea va així de vosaltres tres, un dia berenant, un dia de marxa, o com va sorgir la idea? Com passa pel cap tot el comboi i el que heu fet i que ha sigut premiat? ¿Cómo surgió esa primera idea? Bueno, pues había una profesora que nos donaba una optativa, que era 3D, y es va a jubilar. Pero antes de jubilarse, nos va a hablar del concurso, de aquel concurso, y nos va a interesar, y de ahí van poqueta a poqueta a ir formando el equipo y todo. Ah. Sí. Pero, ¿y el por qué la clorela? Bueno, pues van a estar investigando temes i com tenim a Lluís que dona biologia, també mos proposava temes i al final vam arribar fins a la clorela, que vam pensar que era interessant. Bueno, n'hi haurien, van eixir més, n'hi haurien més possibilitats, vau arribar a tantejar altres opcions o directament se vos va posar damunt de la taula este projecte on hi havien diverses propostes, diverses cartes, o teníeu clar que era esta des d'un principi? Al principi jo vaig pensar una idea, però això ja, que era un filtre per a reduir les emissions en els cotxes. Però això ja era molt desbaratat perquè no sabien com fer-ho. Aleshores van triar per clorela. Bueno, això pot ser per un altre projecte, no? Sí. Tornar a presentar-se, perquè el fet que tingueu un premi podeu tornar a presentar-vos, suposo. Sí, no sé si les normes estan o tu ja no vingues perquè tornaràs a guanyar, deixar premis per als altres. Heu dit que no coneixíeu, crec que ha sigut tu que m'ho ha dit, que no tantejaves, no, la competència que hi havia. Clar, jo no sé com, perquè quan uno va a una competició, perquè és una competició, evidentment, i a més, crec que això sou conscients, o sigut testis de que està molt codiciat este premi. Els alumnats, no, els professorats, lluiten molt per este premi. D'això sou conscients de la competència que hi ha i que no és qualsevol premi, no? Bueno, a veure, tant com conscients de la competència, no sabria jo si del tot, però veient el nombre de participants, que no era massa menut, anem a dir, sí, pues es pot veure que hi ha un parell o tres d'interessats, no sé si m'explique. Sí. Claro, no sé fins a quin punt també clavar el professorat ahí dins d'aquella competència, no? Però, bueno. Però hi havia molta gent lluitant per este premi. Quan uno arriba, on va ser exactament? Va ser en la mateixa universitat politècnica la prova final? En un edifici, en un edifici Nexus era. Allí en València. Clar, quan arribeu, com es desenvolupa aquesta final? Aneu grup per grup? Esteu tots allí a la mateixa? Coincidiu en l'espai els diferents grups? Sí, primer estem en una habitació. Cada categoria té una habitació per ahí i nosaltres estem en Makers. Estem tots en una habitació, en els nostres projectes, i venien els jutges a preguntar-nos i a valorar. Sí, és. I finalment anàvem a la gala, a l'entrega de premis, que era baix, que n'hi havia un auditori. I ahí ja anunciaven tot. Així és. L'última pregunta ja per acabar. Sou estudiants de quart d'ESO, el mateix que he dit a Àngela i a Maria. Quart d'ESO, ara este premi està al voltant de la biologia, gràcies de la mà de Lluís Nieto. El vostre futur professional, teniu clar per on voleu continuar la vostra formació? El món de la biologia entra per ahí, podeu dir que no perfectament, encara que Lluís estigui a darrere de les càmeres, perquè el ventall és variat i tot és respectuós. Però, no sé, este premi vos ha fet canviar un poc aquest futur de formació i laboral o com està el tema? Bueno, pues jo sincerament no ho tinc massa clar. Lo que segurament aniré per, bueno, lo que és la branca de ciències, i tirant per al camí de la biologia, però encara no tinc quadrat del tot on vull anar. Per on encaminar, també les possibilitats són molt, molt variades, afortunadament. En el teu cas, per on vols tirar? Jo per ciències, però jo m'incline més per la química, que és una gran passió que tinc i m'encanta molt. Bueno, de moment la investigació està ahí, entra en esos àmbits. Iker,
Tu per on aniràs? Jo tinc clar que per ciències, però no sé si física, química, biologia, encara no ho sé. No tinc molt clar. Bueno, científics, no? I científiques, sí. Tenim el així sentats en este temps de magazine. Doncs bé, moltíssimes gràcies, sí que hi va en Irene per acompanyar-nos, per completar esta explicació del projecte que està premiat. Enhorabona i ara pues, a seguir estudiant. A seguir estudiant, practicant, investigant, sempre divertint-se. Moltes gràcies. A tu. I enhorabona, als tres. Gràcies. Posem ja el punt final, ja hem vist, volíem interessar-nos, no?, per esta qüestió, per este premi, perquè està així damunt de la taula, este premi. Més de quatre ja voldrien tindre este premi, que és un reconeixement a la tasca realitzada en equip, que és molt important, el treball en equip. Per estos joves, quart d'ESO, quina edat teniu? 17. Jo és que soc de l'EGB, entonces no controlo lo de la secundària. 16, per ahí. Bueno, pues al voltant de 16 anys, joves de 16 anys han aconseguit, de la mà del seu professor de Biologia, Lluís Nieto, este premi, codiciat premi per diferents centres de la Comunitat Valenciana. I han anat a parar doble premi en la categoria de Makers i també a la millor exposició. I han anat a parar al col·legi, a l'Institut Joan Fuster de Bellreguard. Per això es volien fer ressò. Enhorabona a tot l'equip. Gràcies per estar ahí. Si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos, així, en Telesafor. Skoda Horro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente a Dulcesol. Skoda Horro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.